senyor. Tot seguit veureu una recreació d'un poema medieval. Què feu? No vos poseu les jaquetes i escolteu-me una estoneta. El poema és llarg i paga la pena, però ja vos el llegireu a Nadal. Hem trobat dos guionistes que són més de la broma que del Rosa Rosai. De manera que l'han fet digerible, perquè vegeu que els valencians de fa 5 o 600 anys parlaven un poquet distint, però no tant. En acabant em direu si vos reconeixeu en eix espill del temps. Sé que tots sou més sabuts que jo, però com pot ser que algú s'ha passat un vinet i està mareja bé, sols per ell vos dono algunes pistes per situar-vos. De tant en tant, pot ser que ens sentiu de nou. Si veig algú amb els ulls oberts, però perduts, com pensant, i jo a estos de que els conec, doncs això, aniré fent narrador si veig que el del miner li caldria. Compten que quasi en el 1500, mentre Colom se n'havia anat a fer les Amèriques i la pesta escampava els morts per tot arreu, hi hagué alguna cosa pareguda a un 15. Els perroflautes eren llauradors que s'havien encès en flames de cabrejats que estaven. No en sabem totes les raons, però una d'elles era que un poeta il·lustre i beater havia escrit el cànon de com s'havia de parlar, què estava bé i què era lleig. I esclar, això cabreja els llaurofraudes, perquè damunt que estaven enmig d'una quirèmia hi havia un poeta que els deia que no era bo queixar-se amb caguer l'hòstia, hòstia puta o la figa de mar. Li deien Bernat Fontà, i no és que fos un canyifares exaltat, sinó que el dia, com ho fa el papa Francisco, per bé, de manera que un amic seu, o almenys fins en aquell moment, Jaume Gasull, fa la crònica en vers d'aquell 15M del segle XV. S'anomena la brama dels llauradors de l'Horta de València contra el venerable mossèn Bernat Fenollà, prevere. Voleu fer el favor de deixar els mòbils? No busqueu el poema, que ara vos el representaré. Bé, sols alguns trossets. Vos detalli ara a qui veureu. Jaume Gasull, el poeta que ha escrit els versos, els llauroflautes i uns altres llauradors que entré de l'Albufera. Jo, que faré de narrador, i mossèn Bernat Fenollà, que ha sigut el provocador. I tot i que no és meu, encara està per tot arreu. I alerta el que penseu i com ho dieu, que com veureu, és molt estricte. El nostre poeta, Gasull, abans de saber que faria una crònica, estava com qualsevol poeta medieval. Estant de repòs del lavamanets, portant de record de coses passades, dels mals i dels béns que amor me dispensa, amb goig i tristor fent jo recompensa. Però mentre jugava a la moda dels aristòcrates del seu temps, com em lligaré a la duquesa? Aleshores, va sentir molt de soroll. Qualsevol poeta pensaria en la meravellosa naturalesa
que si xixarres o mosquits, guales i cors, o aixecs cabelles. Però va sortir. Per la finestra va veure un grup de gent molt cabrejat i no dubtava aixar a doctorejar què passava. Ficarem la cara en el cul. T'assinarem a la sèquia. Me faré el nas com un cabàs. Atureu-vos. On veniu i on anem? Tenim molt calents, què no veus? I som de Torrent, de la costa de l'Estavella. I veig que també de Benetússia. D'Alboraia i d'Espiocla. I també d'Alboraia. I de Catarroja, Espioca i Cartesa, i de Massamagrell i de Meliana, i de Benimaclet i de Borriana, i per abrutxar de tot de l'Horta. I de la Punta i del Cavallau, que aquella no va poder tocar. Això! Perdó, m'he emocionat. El nostre poeta no pot fer-se el sol davant dels seus veïns i vol saber què es passa. Heu vist bandolers o pirates? Per què aneu armats? Vos han llevat el regla d'anda? O vos han fotut la colla? Qui vos han ofert, si per quin motiu? Expliqueu-vos i lleveu-me del dubte. El que sabia és que ens vol ensenyar a parlar. Què diu que no sabem? Serà res. Que no tant que res, mal no val l'espire. Que ve de vinar, me parli poder, fenoi, os diu, me parli retiro. Dic jo, fenollà, que ver-vos dieu, excel, que ell era. Grasull, Grasull pront sap contra qui van, i aquest no és altre que mossèn Bernat Fenollà. Qui diria que hi podia haver tant de conflicte per quatre barres? No és jurista, massant s'esprever, i molt gran coblista, i és d'esta seu, d'ací, de València. Hòstia, no sols és poeta, sinó també capellà. Però escoltem, que a Gasull, malgrat aquest estatus, no li cau massa bé. Al cap de la llengua me parque el portal, que jo estic pasmat quan no l'escopio. Bien, així estem perdent el temps de tant de raonar. Anem a casa del profeta eixe i a veure com parlar quan veig a sa casa flamant. Quines són les vostres demandes? Pues ja te ho he dit. Té un tant res que no hi ha qui ho entendrà. Insistís, que mal vos deu haver fet. Que el malparit este ens vol dir-nos quines coses podem dir i quines no. Qui s'haurà cregut que és este morrut? Ara que Gasull li explica algunes expressions i situacions que a Fenollar no li agraden i vol prohibir. Qui us importarà a vos si ho diu? Ja ho agafa. I l'altre ja queixme. Ja on ho diu prostre, l'altre fa burla i li posa de nom nyafa. Ja amb un pudolàs, no xafa i esclafa. Doncs si els marquesos no tingueren el pros. Cal que l'amor li faça, i l'altre, si més d'un pam, li n'estaca. I si ho fan en el llit, o ho fan en la plaça. Com anunciaven els auguris de l'apocalipsi. Folleu, folleu, que el món s'acaba. Si es posen capell per no fer carasses, o si no es cal cosir, pues van de revessa. O si xuplen cargols, o mengen carbasses, i no volen cigrons i ja va frava fresa. Són falta que ara facin de pelar les mandarines amb forquilla i ganivet. Si foten lo lladre, meten-lo en un pou. O si diuen golit, quan ell lo se traga. Si estic un glat, quan gat en sope. O bé diu, te fira mal llamp i vete sofrime per mal traïdor, sóc tot te llastime i fitx que te fitx, te volque i te rime. El poeta enumeraria mil coses més que per als llauradors són quotidianes i ara es volen prohibir dir-les més a saber per què. L'Eric Rodam i Claudius m'ensenyem i us entrevessem. I ara no a gràcia, però sóc els passau, Valeria Tenen, que els nostres parlar no ens puguin constrenyer
del restant, fareu-nos plaça. Poden parlar com es nasca, però penseu que al capdavall el que surt dalt del conflicte és un crit de llibertat i rebel·lia? Els llauradors finalment accepten la promesa que Gasol parlarà amb mossèn Bernat Fenollat per a fer de mitjancer en el conflicte. Per tant, ells marxen cap a les seves cases confiats que Gasol sabrà entendre la seva posició. Mentre es difuminen a l'horitzó, ell segueix amb la seva crònica explicant com anaven vestits. Veuríeu punyat i espases guarnides, corbelles i eixades del test de les xarques, olenta resclum les dargues podrides i de les ballestes les cordes florides i en los escuts forats i grans trates. I porta la llança l'asta corcada i plena de pols i polls de gallina, qui porta cuirassa del to desiandada, qui porta l'espasa tan forrovellada que traure no en pot per res la vaina. Qui porta cartell no hi porta les fletxes. Qui porta tornet no hi porta tellol. Qui porta cordells en lloc de tiretes. Qui porta les calces tan justes i estretes que presa els garrons o pes les assola. I tals li pessiga la cota de malla que fa grans carasses torcent-hi l'humor. I a tals és armat per a la batalla que pare en botier un home de palla que està per al bou plantat en l'humor. Gràcies a aquestes descripcions sabem de la voluntat dels nostres llauradors que, malgrat que no eren gent de guerra, sabien posar-li coratge, armar-se robes d'altres talles i espases de fusta, per tal d'enfrontar-se qui fos si la causa era justa. Segurament això va fer el nostre poeta implicat-se. Gasol està inquiet. No està fent esport, sinó que està pensant què li hauria de dir a Fenollat quan es trobi amb ell. Lo fet vostre, mossèn Llerem, sembla que sia, pues amb tal cautela i calla callando, voleu usurpar lo cetre i lo mando. Vaja, pues és de metja curta. Començar dient-li que dissimulant, dissimulant, vol manar i entremetre-se tot, no és un salut amistós. Recordeu que al segle XV tampoc hi havia tants poetes a València i Gasol sabia que Fenollar era dels grossos. Sou-vos mostassats d'aquestes mesures? Qui amiedeu d'aquestos los actes? O sou femater plegant les basures? O sobrejuntero, que amb grans desmesures rompeu les antigues usances i pactes? En qui us perjudiquen? Aquests ni us ofenen, que així els voleu córrer mortalment la terra? Pues si ells los separen i ells los entenen, i ells no se crien, i ells se n'avenen, a vos, qui us hi mescla en fer-los del gat? Ja veieu que s'està dient que s'està passant en atacar els costums i la parla del poble. I l'avisa que amb això pot trencar els pactes de convivència i amenaçar la pau. Aquests mots i altres tan llisos vocables, qui pot defensar que no s'hi hem d'emetre? Pues són a la vista i al tot agradables i algú s'hi ha l'oïr així delintables que en seda i en llibre se deuen tots metre, però no els coneix qui bé no els remuga i així la finor d'aquells tampoc sente. Mas qui els escorcolla i estria i espluga veurà que no deuen armat amb feixuga el cert pel tardat, pues tant representen. Ho heu escoltat? Gasol advoca en favor de la parla pallessívola, aconsellant Fenollat que recapacite i que millor que ho digui. I amb els seus eloqüents versos,
tancarem aquesta recreació de la mar. Doncs que les coses del món raó volen, i en res la raó per res no vol força, i aquest de tal pèrdua se planyen i dolen, doneu-vos de l'ordre que prese com som. Lleveu-lo les traves, fluixeu-lo cabestre, deixeu-los anar a regna ben solta. De tals deixeu-les, ja més si hau mestre, que per més que fóseu subtil i més destre, així no em moríeu sense molta revolta. I contra tals xets, però homes i savis, aquestes empreses mossenyen, deixeu-les, pues lo seu mostrar en sos pares i avis, i quan heretades o revesades, deixeu-los usar tals mots i paraules. No penteu en Déu i la presència de gent tan enorme, cruel i salvatge. I no els imiteu. M'estau-los llicència i per es revocau aquesta sentència. I als mots bandejats, doneu-los viatge. He vist alguns en vineu com preguntant i qui guanyà. Això és un misteri que heu de resoldre vosaltres. Però sí vos diré que temps després vendrien les germanies, que també eren com aquell 15M, però més en sèrie. I que nascueren molts fenollats, que es perderen en veleitats trobadoresques molt més contistes i els nous. Però desgassuts i sobretot de les brames per durar la cultura popular com una arma poderosa. Metge, si no. Ara, quan passeu a la sala, mireu a dreta i a esquerra. Està tot ple d'artistes que no s'oblidaren mai contra qui era la sàtira i on es dispara la traca.